En aquest videotutorial intentarem explicar com diferenciar imatges. El nostre objectiu serà en primer lloc localitzar les coordenades geogràfiques de la imatge, que en aquest cas correspon a la Font Màgica de Montjuïc, i un cop obtingudes gravar aquesta informació en la capçalera de la foto. Per a fer-ho utilitzem la informació que trobarem al portal de l'Aula Laboratori Virtual, a l'adreça phobos.xtec.net/fmas. Un cop a la portada del portal trobarem l'enllaç que ens portarà al geotagging. En aquest espai de geotagging tenim diversos recursos. Nosaltres utilitzarem les preguntes més freqüents sobre geotagging. Com ja hem comentat, el primer objectiu serà conèixer les coordenades d'un lloc. Per això anirem a l'enllaç corresponent. En aquest espai trobarem diversos recursos, però bàsicament o per una banda disposem d'un GPS que ja ens donarà les coordenades, o d'altra utilitzarem alguna eina que ens permeti trobar en concret les coordenades del lloc. Com ens comenta, una de les eines possibles pot ser el Google Earth. En cas que no tingueu el Google Earth en la vostra màquina, trobareu l'enllaç corresponent que us permetrà una descàrrega ràpida. Un cop dins del Google Earth, en el cercador inclourem els ítems sintàctics que ens permetran trobar, localitzar la font. En aquest cas seria Font Màgica, Montjuïc, Barcelona, Espanya. Segons, si no és cap error, ens localitzarà la Font Màgica. Un cop ens ha localitzat el punt, ens situem a sobre i prement el botó dreta podrem accedir a propietats. Com podeu veure, se'ns obre una finestra on ja tenim localitzat la latitud i la longitud del punt. En cas que ens interessés, des d'aquesta part d'edició o de propietats, podem fer el petit desplaçament que necessitem fins a ajustar al màxim. Bé, aquestes coordenades les haurem de guardar perquè seran les que posteriorment gravarem dintre del fitxer de la foto. Ara que ja tenim les coordenades, el següent pas serà utilitzar un programa que ens gravi aquesta informació dins de la capçalera del fitxer. En aquest cas accedirem a l'apartat Com geoetiquetar una imatge. En aquest espai ens dona diverses possibilitats, però ens centrarem en un programa anomenat Panorado que podem descarregar per 30 dies de prova i que tenim l'enllaç que automàticament facilitarà la descàrrega. Posteriorment només haurem de fer la instal·lació seguint la via normal. Un cop instal·lat el programa el podem executar i recuperar la imatge que volem geoetiquetar. Sobre la imatge que volem geoetiquetar cliquem al ratolí i accedim a propietats de la imatge. Com podem veure, obtindrem un conjunt de possibilitats que ens centrem en el GPS posició. Inicialment veiem que està desactivat, el que farem és activar i indicar-li les unitats en les quals voldrem treballar, en aquest cas graus, minuts i segons. Un cop entrada la posició cartogràfica podem aprofitar també per afegir-hi una petita descripció. Per això anirem a l'etiqueta Content. En aquest cas hem indicat un títol de la imatge, una petita descripció, unes paraules claus per classificar la imatge i l'autor. A continuació ja podem gravar aquesta informació. Ara ja tenim la informació gravada dins del fitxer i si volem comprovar aquest detall, doncs prement el botó dret del ratolí, el mateix programa ens permet des de l'opció Show Location in Google Earth accedir al Google Earth. Com podem comprovar, automàticament el Panorado ha extret les dades fins al Google Earth i aquest ens localitza la imatge, fins al punt que si cliquem sobre el punt ens aparegarà les dades que hem gravat en forma de títol i en forma de descripció. Bé, fins aquí ha estat una petita explicació, esperem que sigui útil i properament intentarem donar més idees sobre què fer amb les imatges geoetiquetades.